Avui hem fet la conferència Cerca a Tarragona. Estem molt contents d'estar en aquesta ciutat. És una de les poques vegades que hem sortit de Barcelona i ens hem reunit amb tots els centres de recerca, més altres stakeholders, altra gent del sistema, com molta gent de la Conselleria de Recerca i Universitats i d'altres agències i institucions de recerca. La jornada té diverses finalitats. Una d'elles és donar les pautes del que farem properament els propers mesos. Per tant, hem marcat fins a 14 punts d'objectius estratègics perquè els 40 centres cerca puguin anar entomant en els propers mesos. D'aquesta manera, doncs, per exemple, avui hem mostrat una nova marca del conjunt cerca, que això és molt important en els temps que corren. També hem parlat de com adaptar-nos als objectius de desenvolupament sostenible per part dels centres, perquè la gent entengui el que fem. Hem parlat d'impacte. O sigui, hem parlat de moltes matèries que realment hem d'anar assumint i anar implementant en els centres. Però no només això, sinó que hem tingut convidats, institució convidada Luke, de Finlàndia, que treballa amb aspectes d'agricultura, aliments i forestal, i també hem tingut Miguel Sierra, que és un membre del nostre Consell Assessor d'Impacte, que ha explicat una mica la dinàmica que estem portant amb l'impacte amb els centres de recerca. Per tant, molt de contingut, molta feina i finalment la cirereta ha estat el professor Corma, que amb la seva experiència vital ha posat de manifest com cal treballar amb recerca per obtenir bons resultats de transferència, com de tossut s'ha de ser i com a partir de molt poc, a vegades, molt pocs cèntims, doncs es pot progressar moltíssim i situar-se al màxim nivell. Aquí lo que hemos presentado fueron dos temas. El primero es que estamos participando en el panel internacional asesor en relación al tema de evaluación de impacto de los institutos cerca. Y el segundo tema fue cómo mejorar la colaboración con los institutos de investigación de Iberoamérica. Yo creo que se abre una gran oportunidad para fortalecer el vínculo. Creo que Iberoamérica tiene un potencial interesante, una riqueza cultural, una biodiversidad natural, está todo el tema de la riqueza del agua también. Y también hay una serie de centros científico-tecnológicos potentes con los cuales creo que la red CERCA puede establecer colaboraciones virtuosas. Here at the CERCA event to promote collaboration with CERCA because we've identified CERCA as an important EU partner for LUCA. From the collaboration we are hoping to be able to increase our impact in Central Europe and also to help CERCA be able to get more foothold into the Nordics for EU partners.